A tot arreu passen coses, no només als casos particulars, a vegades les portes s'encallen i aquí també se'ns ha encallat la porta d'un vestuari. I ara intentarem obrir-la. Aquí tenim el cap tècnic intentant d'arribar a una porta perquè si no els actors no poden entrar a canviar-se. I bé, possiblement l'hauran de tirar a terra per poder fer la funció, perquè evidentment una porta no ens impedirà fer-la. Sembleu ximples. Fugiu que passa la iaia. Sembleu ximples. No. És Misteri de dolor, d'Adrià Gual, i es representa un triangle amorós però una mica heavy perquè és mare, bueno, esposa, marit, però marit 20 anys més jove i filla d'ella. Per tant, aquí es crea un marro bastant contundent. Tu sí que pots dir que has trobat el que necessitaves. Uns quants calés en un racó de calaixera, una dona que et pot ser mare i Déu proveirà. La Maria Agna és una dona absolutament passional, enamoradíssima. La passió com a cosa i l'amor com a cosa que pot amb tot, fins i tot amb les convencions socials més fortes. I que quan un desitja una cosa, ha de tirar endavant. Estimar-te com jo t'estimo a tu és una bogeria. Escolta, Vina. No el vull sentir. Per l'època va ser molt fort, perquè esclar, té escenes molt passionals i vaja, que el 1904 ensenya un conflicte on una filla diguem-ne s'enrotlla amb el padrastre, va ser bastant fort, sembla ser. Ahir vaig anar al teatre, vaig anar a l'estrena, la reestrena de l'Habitació de Verònica i em va agradar molt. Vaig trobar que és un thriller, cosa que no solem veure en teatre, i m'ho vaig passar molt bé, va ser una hora i mitja en què m'ho vaig passar molt bé. I m'agrada molt anar a les sales alternatives. Penso que és on hi ha realment el cultiu del que és el teatre, del que ha de ser el teatre que ve, diguem-ne. No sé què passa, que fa un any i pico així, que potser s'hi ha anat 3 cops al cinema, eh? No hi he anat més. A vegades passa. Suposo que també el fet de viure fora de Barcelona. Vaja, la setmana passada hi vaig anar, però també hi vaig anar perquè hi sortia jo, a Pa Negre. Vaig veure Pa Negre, que per cert és una pel·lícula preciosa i la recomano a tothom. Però què ha de fer l'Agustí Villaronga si tot el que fa està fantàstic? Que tu estimis el teu home no vol dir que ell sigui innocent. Per això ara el que més m'importa és el que tu tens aquí. I aquí. Jo tinc una base de lectura que sempre estic traient i posant i agafant, que és la poesia. Jo tota la novel·la llegeixo, devoro i regalo, la trec. Perquè penso que les novel·les, excepte algunes, normalment no es tornen a llegir. I em fan molta llàstima els llibres a les prestatgeries a mi. De novel·la, el que he llegit darrerament és El lector, que és una novel·la preciosa. No havia vist la pel·lícula, veus allò que dèiem, tothom deia que la pel·lícula era preciosa. No l'he vist i no la penso veure. És una obra de teatro. Puedes leerla tú. Prefiero escucharte a ti. Dime las penas de ese hombre, oh musa. Ese hombre ingenioso y astuto que anduvo errante por el mundo. Un que em van passar i em va agradar moltíssim. Mil sols esplèndids, que és una mica com una saga de dones a l'Afganistan. I hi ha un passatge preciós, que és quan per primera vegada li fan posar un burca a una dona que era professora d'escola, que no sé què. Sempre ho has vist, que era molt bèstia allà dintre. Però clar, vaig pensar, imagina't que et posessin allò tu. No sé si és bo o és dolent, però igual m'agrada la 21 de piano de Mozart. Com m'agrada, m'encanta el Bunbury. Com m'agrada escoltar tangos. M'agrada el pop, a vegades. El pop, no, m'agrada, clar, m'agrada el pop, però el de la meva època, l'Argentero. La Donna Summer. Mare meva, mare meva, mare meva. No ho puc creure. Porta d'arribada! Policia complida!